Bueno, estem a dalt de la muntanya que es diu San Salvatore. Això és el llac de Lugano. Hem pujat fins a dalt d'un cim, que hi ha una ermita de San Salvatore, i ara faig una panoràmica de tot el que es veu al voltant. Aquí l'antena de comunicacions, i aquí la punta del llac de Lugano. Allà es veu l'aeròdrom. L'aeròdrom és allò. I per aquí anem seguint el que es veu per allà. I ara farem un salt perquè aquí hi ha molta gent. Perdó, estoy haciendo una película. Sí. Aquí la ciutat de Lugano. Això és la creu de l'ermita de San Salvatore. I aquí davant segueix el llac. Segueix el llac, tot de barquetes. La vista és impressionant, molt maca. Aquí la resta del llac, poblacions a la vora del llac. Comença a filmar aquest pont que comunica les dues ribes del llac. I això és la terrassa de l'ermita aquesta. I aquí, companys de viatge. També igual, el mateix. Sí, entre Porreig i Sallent canvia de... El Llobregat, entre Porreig i Sallent canvia de... Bueno, sí, els de Sallent ja hi ha els de l'Iberpotash, que aquests ja aboquen bastant. Estan sortint núvols de tempesta i esperem que la tarda acabi bé. Va baixant de mica.